Qui pot circular per aquest carril? Pues, tots els vianants. Què saben exactament? Què vol dir aquest carril? No. Ni idea. Per qui diries que és? Penso que va per tot, per bicicletes, per peatons. Això es pot fer o no? No, per aquí no pots anar, Per aquí no podeu anar. Heu d'anar per un altre puesto. Sí, els és igual que els diguis. Bueno, ho veieu, és que et miren malament a sobre, vull dir... ¿Cuánta gente ves caminar por acá? ¿Cuánta gente ves caminar por acá? ¿Te parece que ese espacio es pequeño? La veritat és que el que veus menys és gent, perquè la gent té por perquè no sap ben bé això, passen patinets, bicicletes, cotxes que s'aparquen. Et sents còmode entre cotxes, bicicletes, Gens. patinet? Gens. Tens el trànsit aquí a tocar. Els bancs aquests són insufribles perquè no et pots, vull dir, per seure la gent és soportable. Es un mamotreto ahí que se ha gastado una cantidad de dinero que se ha podido emplear en cualquier otra solución. Por ejemplo, comprar PCR. És una malversació de diners en una època que estem, que la gent que no hi ha menjar. És una vergonya. La intenció és bona, que és guanyar espai pel peató, entenc, però crec que no s'ha plantejat bé.